Pero ha funcionado de verdad que muy bien. Yo la verdad es que me he trobat molt, molt satisfeta, molt contenta, amb alegria, amb, no sé, amb un empoderament, no? que parlem i que s'ha posat tant de moda. Sí. I bueno, això et fa anar pel carrer i inclús a la feina i amb les amigues, amb els amics, pues de diferent manera, no? Sí. I també pues, sexualment funciona molt bé, la veritat és que sí. Com us he dit, jo tinc parella, però jo ja fa molts anys que no tinc parella i és com actuo normalment, no? O sigui, no té res a veure, abans amb ara. O sigui, amb la gota o sense gota, en una paraula. Mejor consensuality que sí. Por supuesto. Sí, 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 en mayúscula. Sí, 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 sola y acompañada.